Grau, tu et saps l'acudit del iogurt? Quin? Grau, et saps o no et saps l'acudit del iogurt? Home, que és que hi ha una gran varietat d'acudits sobre iogurts. Seria molt prepotent per part meva dir que sí que me'l sé sense una exactitud prèvia, sense una comprovació, sense una veracitat que... Grau, és que és molt més fàcil que això. Ho torno a intentar, vale? Grau, tu et saps l'acudit del iogurt, sí o no? Doncs... no me'l sé. És natural? Clar. És natural que si no em dones informació no me'l sàpiga. Que no, Grau, que és natural perquè és un iogurt natural. És el pitjor acudit que he escoltat mai. Ei, us sabeu l'acudit del zoo? Un altre. No. Lògic. Zoològic. És boníssim, m'encanta. Zoològic. Hola, ell és en Grau I ella és la Kai? i et vinc a informar, et vaig a fer-te un petit spoiler d'una cosa que passarà al Beta Podcast d'avui. Val. Sí? Avui provaràs uns menjars una mica estranys. No diré res més. No, si ja ho has dit tot. Quin clickbait, no?, que m'acabes de fer. Una mica. Però tu què em volies explicar? Doncs mira, què em diries, per exemple, si jo et dic, Kai, que toco el 2? Home, et diria que no, sisplau, no em deixis sola fent el Beta Podcast. O que tallo el bacallà? Et diria, molt bé, Grau, enhorabona. O dic, Kai, vaig a escampar la boira? Et diria, et trobes bé, Grau? On vols anar a parar? Sí, potser està quedant una miqueta estrany, no, tot això? Una miqueta. D'acord, deixa que m'expliqui. Resulta que la setmana passada vaig descobrir una web on explica l'origen d'aquestes expressions catalanes que tant fem servir tots i totes. És brutal. I fascinant també, no? Evidentment. I com no podia ser d'una altra manera, he preparat un videoresum. Molt El vols bé. veure? Home, clar. Sí? Sí. Mira. Alguna vegada t'han dit que estàs tocat del bolet, has tallat el bacallà o has hagut de tocar el 2? Doncs avui investigarem d'on venen algunes d'aquestes expressions. Ara que ningú em veu, crec que tocaré el 2. Aquesta expressió s'utilitza per dir que marxem. I aquí una dada molt curiosa. Al principi de començar a utilitzar aquesta expressió es deia tocar el dors, no tocar el 2. M'explico. Quan no hi havia cotxes i la gent viatjava d'un lloc a l'altre amb carros tibats per cavalls, tocar el dors significava literalment tocar el dors del cavall perquè aquest es posés en marxa. És a dir, que l'origen d'aquesta expressió prové d'un error en la pronunciació. L'Alexia Putelles és una tia molt top. És una tia que talla el bacallà. Aquesta expressió es fa servir per identificar a una persona que mana o dirigeix un grup de persones. Antigament, el bacallà era un aliment molt important a la dieta dels treballadors. Quan arribava el torn de menjar d'aquests, feien una cua molt llarga i al capdavant de tot es situava la persona que tallava el bacallà. És a dir, la que decidia qui s'emportava un tros més gros o més petit. En definitiva, qui tallava el bacallà. Em fa una mica de pal anar a classe. Crec que faré campana. Aquesta expressió es fa servir per dir bàsicament que et saltes classe. Veureu, antigament la majoria dels professors eren capellans i feien les seves classes a les rectories. Quan algú es saltava alguna d'aquestes classes, el castigaven tocant la campana. I direu, Grau, però és que això mola molt. Doncs no mola tant perquè les campanes pesaven moltíssim i a dalt de tot d'un campanar, a mig hivern, precisament molt bon temps no fa. Ei, tu, no siguis pesat, escampa la boira. Aquesta expressió es refereix a tocar el 2, anar-se'n, o també es pot designar quan vols enviar algú a fregir espàrrecs. Escampar la boira té origen en temps de bruixeria. Es diu que els bruixots i les bruixes, quan caminaven pels camins, recitaven encanteris per fer fora la boira. Això els hi aniria molt bé durant l'hivern a Lleida. M'he quedat sense temps, però no patiu. Ja hi haurà un altre vídeo sobre frases populars i ja veureu que ens posarem les botes. Fet ja us ho explicaré el pròxim dia d'on ve aquesta expressió. Que fort! No ho sabia, això. I segur que totes aquestes expressions les has dit 1000 vegades. Sí, les deia sempre i tampoc sabia ben bé d'on venien. Molt bé, Kai, bravo. Doncs va, mira, que he fet alguns descobriments més. Jo et dic una expressió, Ok. d'acord? I tu m'has de dir si en català és correcte o no. Vale, nervis. Sí? Et sembla bé? Però no et passis, Perquè si no llavors jo t'ho faré pagar amb el menjar. Val, ho D'acord, intentaré. d'acord. Vinga. Val. Mira, aquí em trec la culpa perquè jo són expressions que he agafat del compte de Twitter de El català com cal. D'acord, perfecte. D'acord? Així que moltes gràcies al català com cal per facilitar-nos aquest exercici tan xulo. I comencem. Digue'm. És correcte en català dir
val més portar dues sabates a la maleta per si les mosques. L'expressió per si les mosques diries que és correcta o incorrecta? Jo diria que és incorrecte perquè és molt castellano, no? Doncs és correcta la teva resposta, perquè és incorrecte dir per si les mosques. Hauria de ser en català, val més tenir-ne dos per si de cas. D'acord, aquesta Seria l'hauria dit l'expressió bé. correcta. Perfecte. Seguim. És correcte en català dir per aconseguir que surtin les coses s'ha de treballar dur. És correcte? És incorrecte. Com s'hauria de dir? Està mal dit. En català s'hauria de dir per aconseguir que surtin les coses s'ha de treballar de valent o pencar fort. Pencar fort A m'agrada. mi el del pencar fort m'ha encantat. m'agrada. Sí, sí, és boníssima. Sí. Val. I a veure l'última, què tal? És correcte en català dir em pensava que m'ajudaries, però tranquil, m'espavilo. No hi fa res. El no hi fa res, Jo crec que no. tu diries que és incorrecte? Jo diria que és incorrecte. Doncs, malauradament, em sap greu dir-te que és correcte. És correcte? És correcte. El que no seria correcte seria dir em pensava que m'ajudaries, però tranquil, m'espavilo. No importa. Ah, No importa. molt bé. Que m'ha anat molt bé aprendre-ho perquè jo aquesta la deia molt. El no, No importa importa. o no m'importa. Sí. No hi fa res. No hi fa res. Molt bé, a partir molt bé, d'ara no hi fa res. Doncs molt bé, una classe així de català express, no? Sí. Va, Kai, va, que tu has dit que avui portaries menjar al Beta Podcast i no he berenat expressament per fer gana que tinc un forat a l'estómac que no vegis. Grau, tu sempre tens un forat a l'estómac. També és veritat. Sí. Tens raó. Doncs tot i això em penso que no és el menjar que et penses. Kai, el menjar és menjar. Jo no faig distincions, ja ho saps. Sí, doncs mirem el vídeo i em dius a veure què penses. Val? Mira. Val. Avui provaré dolços de diferents països del món i, òbviament, vull compartir la meva reacció amb vosaltres. Comencem! Honey Flavored Twist Snack. No en tinc ni idea de què és, però em sembla bastant mono aquest dibuixet d'aquí dalt i em sembla que és una marca bastant coneguda de Corea. És de poma i mel. Provem. L'olor no m'acaba, eh? Està boníssim! És com una crispeta dolça amb una llaminadura més dolça. És espectacular. Un super aprovat. Mochis. Això és clarament japonès. I són uns pastissets d'arròs farcits. I en aquest cas són de crema de cacauet. Jo no sé com estaran, però tenen bastanta bona pinta, així que anem a provar-ho. Oh, és cookie, no? Són menys tubets del que m'esperava. Crec que això no m'agrada. És com menjar farina. No està gens bo. Té gust de cacauet, sí, però no és un aprovat. Seguim amb els dolços japonesos i no en tinc ni idea de què és això, però el vull provar pel packaging, que em sembla coquíssim. Oh, és molt cookie! Mireu això. Fa molt bon olor, fa olor a maduixeta. Està molt bo. A dintre és com un gelat de maduixa. I des de fora és com una galeta, però molt crunchy. M'agrada. Li dono un super aprovat. Alfajores. Aquests dolços, tot i que són d'origen àrab, tornen bojos als argentins i a mitja Llatinoamèrica. Haig de dir que no haver-los provat mai és una mica un pecat. Però avui ho farem. I aquests són de xocolata blanca, tot i que n'hi ha de molts altres gustos. És molt tubet! És com una exploració de gustos. M'encanta. Que a dintre té una cosa que no tinc ni idea de què és, però que està boníssima. Veieu que és com tubet? Crec que em quedaré menjant això tot el dia. Boníssim. I acabaré amb el pulparindo, que és un dolç mexicà. Per això me l'he deixat pel final, perquè ja m'imagino com acabaré. Bàsicament porta tamarindo, sucre i xile. És per això que m'he deixat aquí preparadet un got de llet, perquè sabeu que la gent beu aigua quan li pica molt la boca? Doncs es veu que l'aigua fa que encara piqui més i que hem de beure llet. Uala! Cai, força, concentració. 3, 2, 1... Pica moltíssim! Mare meva, se m'està quedant tot al final de la llengua picantíssim. No puc. És com una magdalena triturada amb sucre per sobre i xile. I té com grumolls. No entenc res. Doncs jo crec que ja tinc el meu top 3, que tindríem. En el tercer lloc, aquest peixet moníssim, coquíssim. Estava molt bo i tenia gust a gelat de maduixa, o sigui que és un super sí. En segon lloc, aquesta cosa tan bona, que tenia gust a poma i mel, o sigui que sí, ens encanta, sí. I per últim, com a guanyador d'aquesta gran prova de menjar, els alfajores. Això és una fantasia. Té molt bon gust. Bye, Kai! Ostres, Kai, em sembla que se m'ha passat la gana, Crec que ja no tinc gana. Que va, Grau, mira què t'he portat. Kai, de debò, sí, crec que ja no tinc gana. Estic bé. Va, Grau, Crec s'han de provar coses noves. A més, que són llaminadures que es mengen a altres llocs del món. Però que de debò, que jo ara amb una torradeta de pernil dolç ja em quedo bé, que no tinc pràcticament gana, de debò. Però gràcies, de debò, que no Bé, cal. doncs, els hi hauré de portar en Jan i la Lola. Jo, si no ho vols... Va, vinga, porta, sí. Va, Toma, ho ja provaré. veuràs que no n'hi ha per tant. Ja veuràs, està superbé. No piquen, Atenció, que són productes d'origen mexicà. Comencem. Mexicans a sobre, i no No pica. i no picaran. Mira, aquest l'he provat en el vídeo. Val. El pulparito. Boníssim, una cosa espectacular. Tot teu, Grau? Pulparindo. Sí. Val.
Aquest és el de maduixa o el de menta? A veure què et sembla, Una aquesta... mena de paté, no És sembla? com una mena de paté amb un gust que no és de paté. Tu ho has dit. O sigui, el millor comentari seria amb gust que no és de paté. Què et recorda? Què sembla? O sigui, si el vols qualificar com paté, seria paté de gos. Saps aquests que els donen... És com una mica menjar de gos. Gossos... Bueno, no he provat mai a menjar de gos, Però però... jo tampoc. Està una mica fastigoset. I la textura és una mica com si fos com una gelatina aplastada. Entenc, això és per esmorzar, per berenar o per... Grau, jo no ho sé. Un snack? És un snack que jo crec que jo no el voldria com a snack. Preferiria un altre, eh? Sí, Jo també. Doncs provarem els squinkles. Squinkles, boníssims. Mira. Mira. Anava a dir que no és perquè sigui de Mèxic, aquí tenim també menjar que és molt dolent. A veure. Què? Què tal? Sí? Com es deien aquests? Squinkles? Però aquests no els comprarem. Sí? Estan boníssims. Jo pensava que picarien molt, no M'agraden pica. molt. Està boníssim. Jo això ho havia fet perquè no li agradés, o sigui, què està passant? Aquest me'l caduia, però després. Està boníssim, aquest m'ha agradat molt. D'acord, doncs provem els Miguelitos, Vale. l'original. Diu. Fabricats pel Miquel, no? Sí, són de Can Miquel. A veure, s'obren per aquí, no? I això què? Són com polvos, no? Semblen com... Sí, no ho sé. Prova-la a veure què et sembla. És com sorreta de la Costa Brava, comestible, oi? Em sembla que piquen una mica... Grau? Piquen molt? No. A aquest tio no li pica res, jo no entenc res. Haurien de picar molt. Haurien? Com són? No, sí que tenen un regustet picant, però també estan molt bons. És com... Bueno, ho trobo com un complement perfecte per altre tipus de llaminadures, que ho pots posar com per altre... Mira, ho posaré sobre els squinkles i m'ho menjaré perquè està boníssim. Ja ho t'he fet. Aquesta no era la Molt intenció bons, del els moixo. Miguelitos, també. Molt bé, doncs molt bé, m'agrada molt que t'agradin. Que guai. En fi. Sí, molt bé. Avui no ve ningú a interrompre'ns? No, és que sembla que no. Això no ho havia vist mai. Oi? Oi? Que només vivim tu i jo en aquest magatzem, ara de cop i volta. No ho sé. Ara no Acomiadem? passa res? No, sembla que no. Però, bueno, ara segur que passarà alguna cosa, no? Jo crec que no. Acomiadem el podcast. Acomiadem, sí. Adéu, penya. Adéu! Fins demà! Que raro que no passi res. No, és que sembla que no.